Favarich. El nord està furiós i el vendaval tot ho arronsa. Desmesurada, la força de la tramuntana colpeix roquissars i vincla els ullastres que sempre havies cregut inamovibles. Les ones, que abans servaven la dolçor ancestral, ara bramen i gargallegen esquitxos espumosos que et desfiguren la cara. Cap ésser ha tingut la valentia d'evitar el temporal des de dins. Només tu, a peu de roca, i una còlera enfuriada que et sacseja l'hemisferi joiós de l'ànima. Ja pots morir tranquil, perquè res, absolutament res, del que et tempta mai no pronunciarà el teu nom.